Vale, bueno. Sí, jo d'entrada un matís i una interpel·lació al Jordi. Sí, quan deia que evidentment la gestió comunitària sempre està present, sigui a la cultura, sigui a cap espai, no només ho dic perquè no es pot pensar ni o sigui, l'economia, la política, la cultura no es pot pensar fora de la seva relació social. És una abstracció pensar que existeix alguna cosa que podem dir cultura fora de la seva relació social. Però només ho dic per això. Ho dic perquè sí que hi ha, no sé si models, però en qualsevol cas espais econòmics que tenen en compte aquest tipus de gestió comunitària que, com dic, sempre succeeix a qualsevol espai, però la tenen en compte i l'implementen dintre del seu propi model. No? És ben conegut, no? Com a la pròpia lògica que jo crec que es podíem estalviar el debat, però ho podem fer sobre els drets d'autor, el copyright, doncs tenim models que tenen a veure més amb la cultura oberta, la cultura lliure, no? Amb processos de producció cooperativa, de pools, no? De domini públic, per produir aquest tipus d'activitat sense que s'esquerdi la possibilitat d'aquest pool que s'ha produït col·lectivament sigui utilitzat per altre tipus d'actors econòmics. No? És a dir, no es tracta de cercar, no? de generar aquesta renda monopolista de la que parlava abans, no? De generar tota una sèrie d'encerclaments d'aquest tipus de producció, sinó que reconèixer i produir eines tant legals com, no? administratives, com de gestió, com de, en fi, de presa de decisions. És a dir, models de gestió profundament polítics perquè no menysprem aquest tipus de gestió comunitària que sempre està present. No? O sigui, vull dir, no és una qüestió simplement d'assenyalar l'obvi, que és que sempre hi haurà gestió comunitària, sinó com pensem el tipus de model que hem de fer i que sigui sostenible tenint en compte aquest vector. És a dir, no és només una possibilitat de dir, què faig? Penso en aquest tipus de produccions i comunitats que generen el meu entorn i a veure si genero fluxes monetaris, econòmics i presa de decisions que es tingui en compte. És que no és una possibilitat. S'ha de fer, no? Perquè si realment aquesta realitat material és la que et sosté, el teu model ha de passar per aquí. No? És a dir, no es tracta de... Hi ha dues opcions. No? A fer una mica, no? Com diria la literatura, no? Dels commons i tal, del free rider, no? Del vampirilla, d'aquell que veu, hòstia, mira, aquí hi ha recursos tal, i la meva empresa cultural i creativa està sortint bé, i bueno, ja sé que realment això, no? Té un pool de producció col·lectiva, però jo vaig fent, no? Aquest és un model, i l'altre és veure com puc fer per generar una sèrie de retorns perquè efectivament la producció que em dona sostén i aquest, diguéssim, capital fixe que jo tinc ve d'una producció col·lectiva. Jo crec que no hi ha opció. No es tracta de decidir quin tipus de model tinc. No? De fet, em va fer molta gràcia un estudi que tinc per aquí els autors, que és del desembre del 2013, o sigui, no? En la cresta de la ola, o sigui, fa res que ha sortit, i que es diu Estudi sobre indústries creatives a la xarxa. No? The Internet and the Creative Industries, Measuring Growth, bueno, en fi, no? Un canvi dels models, les indústries creatives i la xarxa, anem a mesurar quin tipus de creixement es genera allà, i que és un report per Google, preparat per un paio, una societat que es diu Oliver and Olbaum. No és Oliver Schulbaum, el de platònic, no? Sinó que és Oliver and Olbaum. Sí, és que quan l'he vist pensava que, hòstia, l'Oliver de platònic està fent mogudes per Google. No. Vale, aquest estudi és superinteressant, però no precisament per l'objectiu que té. Bàsicament el que vol aquest estudi és detectar una sèrie d'indústries a la xarxa que estan generant en una sostenibilitat, nous models, noves formes de gestió i producció i tal. I és superinteressant veure'l, insisteixo, potser pels objectius que té, però també per uns altres objectius paral·lels que està produint, que és que tot el rato, en tot el document, està detectant, hi ha gràfics, hi ha infografies, no? Passa que no es mesuren, simplement es posen allà, que gràcies a tota una sèrie de comunitats afins, secundàries, terciàries, no? Posen diferents noms, que estan en l'entorn d'aquest tipus d'indústries creatives, aquestes indústries creatives són sostenibles. Clar, l'interessant, i podríem fer aquest gest, no? Clar, és que és la xarxa, no? Clar, la xarxa són prosumidors, no hi ha possibilitat que jo consumeixi, faci un acte de consum sense produir valor. No? Clar, aquesta figura del prosumidor és la pròpia arquitectura, no? Diguéssim, la pròpia conformació tècnica de la xarxa. No, no, el que passa és que la xarxa ho fa visible. Fa traçable aquest tipus de relacions no mediades pel mercat que generen valor i riquesa, i aquest informe, vamos, jo no sé quin objectiu tenia, però ho decreta literalment. Sense aquest tipus de comunitats difoses a l'entorn,
a l'entorn perquè l'enfoc de l'estudi és indústries creatives. Clar, tu penses que l'entorn és tot el que hi ha a l'entorn que tu estàs mirant, no? És la típica paradoxa de qui fa un treball d'anàlisi econòmic i ja està produint marcs d'estudi entorn la unitat d'anàlisi que hi té, que és la indústria que hi ha el dia, i a l'entorn hi ha comunitats. Bueno, potser a l'entorn de les comunitats hi ha indústries creatives, no? Però el que deixa molt clar aquest estudi és precisament això, no? Principalment, el que deia abans, que no hi ha possibilitat d'una gestió comunitària, segon, que hi ha fins i tot anàlisis que el que volen és decretar que hi ha sostenibilitat d'indústries, en aquest cas dintre de la xarxa, però que no tenen en compte aquest tipus de producció informal, no? Aquest tipus de producció de riquesa fora de l'espai decretat com a econòmic, no? És a dir, que no té valor perquè no té valor monetari, i que fins i tot produint aquest tipus d'enfoc, de visió, de dir, hòstia, la xarxa genera externalitats contínues, no? I que dintre de les indústries creatives de la xarxa hi ha externalitats positives, contínues, etc. No es pensen models de redistribució, models de gestió que tinguin en compte aquesta producció distribuïda, no? I en aquest sentit, jo crec que més enllà del desembre del 2013, i això el maestro Lleira no ho sap molt bé, no? Respecte, ja, sí, jo tampoc sé el que passa contigo, la verdad. Ens ha pagat la Coca-Cola abans d'entrar. Deia, no només un estudi del desembre del 2013, sinó tenim un referent molt clar, no? Que és un cas d'anàlisi que amb el Lleira vam estudiar durant molt de temps, que és el Regne Unit, no? Més enllà de que la Creative Economy surt efectivament a Austràlia, però no s'implementa gairebé gens, no? I aleshores ve el govern de Tony Blair i comença a posar en marxa el que són realment les, no? Les creative industries, no? Les indústries creatives, amb un programa força bèstia, no? De la Cool Britannia, en el qual tota una sèrie d'actors que estaven, se suposa, fora de la lògica de les indústries culturals del Regne Unit, però que també estaven implementades a nivell europeu, no? Per la UNESCO i el Banc Mundial, fora d'aquest model, el Regne Unit està veient que hi ha un espai de producció, o sigui, que té una incidència sobre, no? Sobre el PIB del Regne Unit, que seguint les polítiques d'indústries culturals europees no es visibilitza, i posen en marxa el programa Cool Britannia, on tenim la resposta de per què tants artistes, no? Els Young British Artists, Damien Hirst en companyia, de sobte comencen a escalar, no? La seva activitat, o tenim resposta també a fenòmens com el Britpop, etc, etc, no? O com es fa, com Londres, una capital del disseny, de la moda, de l'art contemporani, és a dir, hi ha una intervenció pública contínua, no? Esmerada perquè això sigui així, vull dir, no és una cosa espontània, automàtica, etc, no? Però d'entrada també hi ha estudis, que això són menys coneguts, precisament de quin tipus, no? Si parlem de creació d'un espai laboral nodrit i que doni creixement econòmic, etc. Primer, estudis sobre quin tipus de treball s'està generant, no? O sigui, quin tipus, no només podem parlar d'un treball precari, no? Perquè això també ho situaria en una dimensió que està fora de les pròpies indústries creatives, quin treball no és avui precari, però quin tipus de formes de subjecció al treball es produeixen, no? És a dir, fer que totes aquelles passions, aquells efectes vocacionals, aquells efectes, diguéssim, no? D'entendre l'espai econòmic o de treball com un espai de vida, són realment rentables per generar un tipus d'economia molt concreta. Perquè si realment no arribes a sou a fi de mes, faràs tot el possible perquè és la teva passió, no és el teu treball passional. No? És una forma, diguéssim, força política o biopolítica de gestionar un tipus d'economia molt concreta, però també tota una sèrie de processos d'exclusió dintre de l'àmbit de les indústries creatives del Regne Unit. Exclusions de gènere, exclusions de, no, de caràcter ètnic, exclusions de tot tipus. És a dir, quins actors, quins subjectes concrets estan treballant a les indústries creatives del Regne Unit, es fa un estudi sobre això, no? Durant l'última dècada. No? I es veu que és una indústria creativa i l'espai d'indústries creatives és un mercat que està definit per joves britànics, homes blancs. Que la gran majoria de gent que hi treballa dintre d'aquests espais i que tenen espais no només de direcció, sinó d'extreure una sostenibilitat econòmica per la seva vida, són un perfil molt determinat. Això em referia quan deia que no hi ha cap espai, primer, que no estigui intervingut, i que no hi ha cap espai econòmic, cap mercat que sigui just, democràtic i neutre políticament. Ni tan sols les indústries creatives. El referent que tenim del Regne Unit ho expressa força bé. D'altra banda,
Y acabo amb això. Ya acabo. Ya está, 2 minutos de... Vale. De otra banda, y eso también es importante, en aquest tipus de model, les indústries creatives i el Regne Unit i els estudis que s'han fet del Regne Unit també són interessants en aquest sentit, proveeixen no només exclusió de gènere i per les singularitats ètniques, no, dels actors que puguin estar porulant o que vulguin porular dintre de l'espai econòmic, sinó també de classe, no? Qui pot mantenir un espai que la majoria de rendes que reben són de capital simbòlic, diguéssim, no, de legitimació, de visibilitat, de distinció social, no, durant tant de temps per poder, en un moment determinat, generar un espai que sigui realment rentable per a ell. No? Qui pot sostenir durant un temps determinat, allargat, aquest tipus de, no, de, diguéssim, de sostén, gràcies, de sostén familiar, de sostén material de la seva vida, perquè hi hagi un moment determinat en el qual la seva empresa creativa finalment sigui rentable si és que ho és. No? Evidentment això no pot fer qualsevol persona de qualsevol classe social. Ho pot fer gent que tingui, no, tota una sèrie de vincles familiars, una sèrie de sostén material de la seva vida més enllà de l'espai de treball. No? Aquest és, diguéssim, un dels referents, un dels casos clars, un dels casos força analitzats, que són les indústries creatives del Regne Unit, i que realment fa no només por, sinó molta mandra, no, tenir un model semblant aquí. Jo vull fer una pregunta, Jordi. La pregunta és... ¿Per què les indústries creatives? Que té de sofisticat i de virtuós. No, de fet, hi ha un article crític molt interessant que es diu Política Cultural i Indústries Creatives d'un professor de la Universitat de Califòrnia que es diu Toby Miller, molt crític també, que explica i orienta molt bé aquest debat respecte a la precarització, o sigui, respecte al què deixem de percebre, el que fins on estem disposats a deixar de percebre econòmicament per poder-nos dedicar a una activitat que en teoria ens omple creativament, emocionalment, artísticament, fins on nosaltres estem disposats a arribar. I realment doncs, té aquesta visió i és que no et puc dir res més que la comparteixo, però sí que és veritat que si fas el mateix anàlisi fa només 100 anys, fas la comparativa, realment veuries que sí que hi ha un canvi importantíssim. Vull dir que la gent que es podia dedicar a la cultura, la gent que es podia dedicar a les arts, la gent que es podia dedicar al món de la creació, passem d'alguna manera, o eres un geni, al segle XIX, o venies d'una família aristocràtica, o d'una família molt benestant, i podies dedicar-te a certes activitats, per tant, o tenies uns trets genials que et feien, fossis d'on fossis, sortissis d'on sortissis, sobresortir dins d'aquell àmbit, o tenies un entorn, diguem-ne, socioeconòmic prou poderós com per poder-ho fer, i és evident que si fem la comparativa, t'he dit 100 anys per fer l'exageració, però si fem la comparativa amb 50, amb 25, veurem que hem anat a millor, això estem d'acord. Contesto? Sí. No estem d'acord. No estic d'acord. És a dir, de fet... És per fer davant. Sí, fer no només el... Ah, vale. No només el Toby Miller, no només el Toby Miller quan parla d'aquest tipus de formes, diguéssim, d'autoexplotació, de precarització estructural de la vida en l'àmbit creatiu, sinó molta gent més, no? Parlen de que més enllà d'aquests 100 anys, si vols que agafem aquesta escala, no? El que passa realment quan s'implementen les indústries creatives al Regne Unit, hi ha un procés de, a veure si no m'equivoco, de tornar a la tradició de lo que eren les formes de treball antigues, no? Retradicionalització, no? És un, no sé, una vegada en anglès, déjalo, Rubén. Aleshores, el que passa realment és que no podem mirar, clar, això depèn de com mires aquests 100 anys, no? Si ho mires de forma lineal i de forma estadística, no? Amb una línia, diguéssim, de doble correlació, doncs probablement et sortirà una línia, no? Ascendent. Si ho mires en detall, segurament hi haurà moments amb aquesta línia ascendent, no dic que tingui una correlació directa amb les indústries creatives, però molt probablement que sí, comença a davallar, no? És a dir, jo ben bé diria al revés. És a dir, hi ha hagut una democratització dels espais econòmics de la cultura, no gràcies, sinó a passar de certes intervencions i de certs models, sobretot no, a partir dels 70-80, quan la cultura es transforma en, no, en allò que diu el Judice, que ha treballat molt el Toby Miller, en un recurs. No, és a dir, la cultura ja no és un espai per generar cohesió, per generar diguéssim, no, un espai espiritual o un espai d'emancipació social, etc., sinó que la cultura és un recurs que ha de respondre a valors determinantment econòmics.
sobretot econòmics o polítics o diplomàtics, és a dir, es comença a mesurar com qualsevol altre tipus de recurs, no? I aquí, no? Després de les indústries culturals, comencen les indústries creatives i comença aquest espai que torna a ser excloent en termes que pensàvem superats com la classe, el gènere o l'ètnia, no? És a dir, que crec que mirar només a, no, tot el segle o dir, jo què sé, des dels principis de la humanitat hem millorat, no? Clar, evidentment, com a retòrica, com a pregunta retòrica hauria de dir que sí, però si ho mirem en detall, doncs, no, però evidentment que no. O sigui, per exemple, en l'àmbit de la gestió comunitària versus, ja no et diria indústria, és que indústria a mi em sembla una paraula, no l'utilitzo, i de fet la van canviar a l'Institut Català d'Empreses Culturals, i crec que a més a més és correcte haver-ho fet així, perquè no en tenim. Si tu mires, si tu analitzes el nostre, no tenim indústries culturals, no n'hi ha, aquí no n'hi ha. O sigui, tu pots mirar algun àmbit del sector editorial i pots dir, escolta'm, doncs hi ha empreses grans, fins i tot alguna multinacional. En l'àmbit de l'audiovisual, del cine, molt concretament podries trobar alguns exemples, o de la televisió podries trobar alguns exemples, però en la resta dels àmbits en els que tradicionalment nosaltres ubiquem l'àmbit de la cultura, que la cultura és una definició amplíssima, però nosaltres en la tradició aquesta francesa, no, ubicar-la dins del que serien les cinc grans àrees, les cinc grans disciplines de això, teatre, arts escèniques, audiovisual, llibre, música i arts visuals. No en tenim, no n'hi ha, ni es poden potenciar perquè no n'hi haurà. O sigui, no, el pressupost del Departament de Cultura destinat al foment d'empreses culturals, o com a mínim al suport d'empreses culturals, no arriba al 20% del pressupost del departament. La resta tot està destinat a activitat de caràcter públic, tant des del punt de vista d'equipaments públics com des del punt de vista d'associacions, de fundacions o d'entitats sense ànim de lucre. I d'aquest 20% que va a empreses, l'empresa és una manera de definir una persona que ha omplert el model, em sembla que és el model B30, no sé quin és, per poder facturar i per poder tenir algun ingrés per la seva activitat. Però realment el concepte que nosaltres ens podem imaginar d'empresa, no ho seria. Vull dir, Jordi, indigestió és una SL, tu no et sents un empresari. Estem en una empresa, Jordi, tu li dius, no, és que tu ets un empresari i tens una SL, és mentida. No? Per tant, el nom no fa la cosa. O sigui, que diguem que estem donant suport a empreses o que estem donant suport a gent que té ganes de tirar endavant un projecte cultural, no vol dir que estiguem fomentant les empreses ni els empresaris, ni que anem a construir un entorn. Perquè és que realment el que estem fent, si ho analitzes, és anar a la contra de la tendència uniformitzadora d'aquestes sí grans indústries culturals globals que existeixen. O sigui, ara abans estava citant Google, que és la gran, empresa que factura 50.000 milions de dòlars i que tots utilitzem, Facebook, una altra, que pràcticament tots utilitzem. Utilitzem i produïm. I produïm alhora, però és una empresa privada. Apple, que molts tenen, però molts tenen iPhones o tenen, que per tant fem servir. Amazon, en la qual segur que molts hem comprat llibres, hem comprat discos. Aquestes són les autèntiques grans indústries que en aquests moments estan gestionant i que gestionen producció cultural feta des del punt de vista comunitari i des del punt de vista artístic individual. Definim-la com vulguem, però la gestionen ells i en treuen partit com a mers agents mediadors i tots participem d'això. I realment estar en contra d'això, o sigui, posicionar-se davant d'això o com a mínim començar a trobar polítiques que ens permetin posar-nos seriosament davant d'aquest panorama clarament uniformitzador que encara no sabem on ens portarà, però que perillosament durant els darrers anys ja ha reduït d'una manera dràstica, sense que nosaltres ens n'haguem adonat, i sent-ne partícips nosaltres, les nostres opcions per accedir a cert tipus d'informació, és el que per mi és clau. No si nosaltres, o si les polítiques culturals d'aquí el que volen és que hi hagi una empresa que pugui fer la seva obra de teatre i la pugui fer girar per Catalunya, o que un editor petit, mitjà, gran, pugui editar els seus llibres i pugui fer la seva vida, diguem-ne, editorial, o que un grup de música pugui fer els seus bolos i pugui anar a tocar arreu. Vull dir, no em sembla que hi hagi res de dolent en que un grup de música pugui tocar música i guanyar diners per fer música i que puguin cobrar per actuar, no? i per fer la seva, diguem-ne, explotar d'alguna manera econòmica la seva creativitat o les seves creacions. Et poso un escriptor, però et puc posar un dramaturg, una companyia de teatre, el que sigui, un director de cinema i els seus actors, no? Per tant, no m'agradaria que quedés la sensació
Porque no es, y ens hem de posar en la medida que a nosotros ens toca ser. Ahora estoy hablando en clau Cataluña. Indústria, poca. Sí, sí, estoy de acuerdo, que no n'hi ha. Aquesta es la única cosa en la que estem d'acord, fixa. Sí, indústries culturals no n'hi ha. Curiosament, hi ha sempre departaments dintre de la Generalitat que es diuen o indústries culturals o... Jo he fet... No n'hi ha, ho hem tret, fet... No, però he posat el cas de l'IFIC, quan es deia IFIC i quan no, perquè realment podem tenir una clara temporalitat en el qual no va néixer i va morir, o va mutar, o va canviar, i quin tipus de llegat ha deixat aquest antic departament. Però vull dir que no n'hi ha, no? Tu dius que no hi ha empreses culturals, que no hi ha indústries, però sí que hi ha departaments i que a més el que fomenten és una planificació empresarial. No? És a dir, que el tipus d'accions públiques que s'estan fent és dintre d'una producció, no? D'una cadena de valor, diguéssim, no? De producció, de difusió, de creació... O sigui, realment com funciona l'empresa. És a dir, que la ment normativa de l'acció pública que s'està fent és respecte a estimular una empresa, encara que tu sàpigues Rubén, que no existeix. Si estimular una empresa vol dir ajudar un grup de música a que es formin, perquè tenim eines de formació, diguem-ne, perquè sàpiguen gestionar, diguem-ne, la seva pròpia estructura i puguin doncs, poder girar i facturar i sàpiguen mesurar que abans de fer una gira els sortirà a compte, diguem-ne, no? O han de tenir una estructura mínima per poder pagar doncs, els focus, els escenaris i poder anar. Sí que estem fomentant empreses, però a mi no em dona la sensació que això sigui fomentar empreses. Vaja, no sé, si per fer una pel·lícula hem de... O sigui, pel·lícules que... La majoria dels casos de les produccions que es fan aquí tenen un suport públic amplíssim, combinat entre televisions, diversos governs. Si acompanyar el procés de producció d'una pel·lícula a la recerca de finançament perquè pugui ser possible i en la millora de la gestió dels passos, diguem-ne, en la producció és fomentar empresa, doncs potser sí que l'estem fomentant, però no és, la finalitat no és fer empreses. O sigui, no seria aquesta. De fet, sempre hi ha el debat dins de la Generalitat de, escolta'm, les indústries culturals haurien d'estar al Departament d'Empresa i Ocupació, no? Indústria. I la pregunta és per què no hi són?